Bueno, sí que no és el mateix un nucli poblacional petit, com pugui ser Porreres, com pugui ser Ariany, Costitx, i després tenim una altra problemàtica distinta com és a Palma i a llocs de costa, com poden ser, per exemple, Esport del Cudi, Can Picafort, Cala Millor, i després, com no, ens trobem en Palma, que aquí ja se mescla absolutament tot i s'ha de fer una aproximació des de molts punts de vista distints per arribar a poder treure qualque conclusió. I el problema de l'habitatge del lloguer vacacional és una qüestió d'una problemàtica molt, com diu, polièdrica, jo li dic, perquè te trobes en que el problema que se pugui tenir en el barri antic de Palma, en el casc antic de Palma, no té, sens dubte, res a veure amb el problema que se puguis trobar a Sant Jordi, o, sí, com dius, pobles petits com Ariany, Porreres mateix, o Montuïri, no? Que són municipis amb un sol nucli de població. Aleshores, a mi me sembla bé que la legislació que s'ha feta no sigui uniforme, sinó que permeti a cada territori, cada municipi, que pugui decidir quin és el seu futur en relació amb això, no? Sí, el que passa és que aquesta capacitat de decisió de cada nucli, de cada ajuntament, que després reverteix en els seus distints nuclis, com tu bé dius, doncs provoca tal vegada moments d'incertesa, un poc dubitativa, per saber fins a on són els límits de tot plegat, que s'ha d'estudiar d'una manera més profunda. Inclús hi pot haver casos de carrer que una banda del carrer està permès i l'altra no, i no és tan clar com l'anterior legislació del govern anterior, on sí que hi havia una línia marcada ben diferenciada, on l'unifamiliar era permès, l'unifamiliar que també ajuntava entre mitjaneres i pareats, i el plurifamiliar no. O sigui, era una solució més fàcil, més contundent, més senzilla, per dir-ho de qualque manera, més intel·ligible, i aquesta entra dins el parany un tant complexa i d'haver d'anar a cercar de manera exhaustiva a on és cadascú. Sí, però és que clar, el tema de les illes, tenim no només les illes, sinó a nivell de, com aquell que diu, tot Espanya, o sobretot grans capitals, un problema d'habitatge. I jo crec que el discurs que el lloguer vacacional perjudica l'habitatge habitual i que dispara els preus, crec que és simplificar la problemàtica. Crec que sens dubte té influència una cosa en l'altra, és obvi, perquè si jo puc llogar un pis a 1.000 euros, no el llogaré a 500, com és obvi. I si puc llogar un pis a 1.000 euros, difícilment pot treballadors que puguen assumir un cost de 1.000 euros en el mes, en canvi sigui un cost de 500 euros. Però aquesta inflació en el preu del lloguer no crec que no només té la culpa del lloguer vacacional. Per tant, jo crec que el que ens hauríem d'intentar aconseguir entre els polítics és que intentessin arribar a un mínim de consens entre totes les línies, que llavors cadascú pogués fer la seva política. Aquesta pujada de lloguers no ve marcada només per lloguers plurifamiliars o unifamiliars, que deu ser una part, crec que petita, també d'aquesta pujada, però sí que hi ha un efecte mimètic cap en els lloguers tradicionals, perquè altra gent està cobrant molt, perquè duen a terme una activitat que no és pròpiament de lloguer tradicional, i la volen mimetitzar en el lloguer tradicional, en aquest cas. I, clar, de qualque manera se li ha de posar no fre, perquè l'economia en aquests entorns és lliure i no seria un desbarat haver de fer limitacions en el lloguer que una persona vol per la seva vivenda, però sí que s'han de cercar altres tipus d'elements o dinamitzadors o facilitadors de poder pagar aquest lloguer, o inclús s'haurà d'arribar a un moment donat que se faci vivenda pública o directament per posar-la en lloguer.
Sí, sens dubte, un dèficit d'habitatges te genera una inflació en el preu del lloguer o en el preu mateix de la venda. Aleshores, un parc d'habitatge públic doncs, permetria regular en certa manera els preus de mercat, perquè seria la manera de contrapesar aquest efecte mimètic que deies, que crec que també és ben cert. És a dir, si tu tens per una banda que t'inflaciona el preu del lloguer, el lloguer vacacional, per l'altra podries trobar el lloguer d'habitatge públic construït com a habitatge públic i per tant posat com a habitatge de lloguer amb uns preus molt més baixos. Aleshores podries trobar pintura que el contrapès. Perquè la política de limitar preus en els preus del lloguer jo crec que a nivell de normativa europea no seria possible. El preu és lliure i per tant dir a un propietari vostè per el seu pis o per la seva casa només pot cobrar 400 euros. I, escolti, si tenc qualcú que me'n paga 500, perquè no t'he de poder cobrar 500. Un altre tema també col·lateral i que actua en paral·lel és el tema dels usos. Qualsevol ciutat, poble d'aquestes illes s'ha dotat d'un pla general, d'unes normes urbanístiques i que en principi aquestes cases, tant unifamiliars com plurifamiliars, estan destinades a sòl residencial. Clar, aquí ja entram en el desenvolupament d'una activitat on s'hi poden desplegar altres tipus de serveis que no només són pròpiament d'allotjament, sinó que se pot donar el cas de que se donin berenars o altres serveis que ja rompen un poc aquell consens previ que hi havia de que aquests immobles estan destinats a això, a aquests altres. Sí, està clar, jo ara anem a pensar una zona madura des del punt de vista del turisme, com pugui ser Serenal, no? En el que hi ha finques de pisos de 10 plantes, a vorera de mar. Aleshores te trobes que te'n vas a passar l'estiu a Serenal i resulta que de veïnat te fa lloguer turístic i aleshores tu que te n'anaves a descansar te trobaves que tenies un trull de gent que és de festa perquè és de vacances just en el pis de veïnat en la renou que se genera per les escales. Aleshores aquell que ha triat l'opció de jo m'he comprat un habitatge residencial per anar a estar tranquil, perquè residencial resulta que va i el me destinen a... Supos que aquesta idea és per allò que s'ha prohibit en els plurifamiliars a tot Palma. Sí, i a més també no podem deixar de vista els imposts de béns immobles, les taxes de clavegueram, les de FEMS, que clar, una activitat com és, per exemple, un hotel, són bastant més altes perquè se suposa que s'hi du a terme una activitat bastant profunda i per això i allà on hi ha moltes més, on se produeixen més residus, més intensitat en la seva freqüència i això col·lisiona un poquet en que aquestes cases que ara se destinen a lloguer vacacional doncs mantenen el mateix IBI, com que el poble les ha pujat, però hi ha un joc de contrapesos que s'ha de trobar una balança. Però també jo crec que podem entendre que les persones que diuen jo anem a pensar en uns jubilats o recent jubilats amb la pensió que tenim que mos paga l'Estat i que tinguin dos habitatges i que en decideixin destinar un dels dos, sempre dins la legalitat, òbviament, en el lloguer turístic, doncs els pot ajudar d'una manera molt bona a poder anar endavant en el seu desenvolupament econòmic, no? I dius que aquest segon habitatge que tenia aquesta parella o aquesta família destinant al lloguer turístic, que ha de pagar més imposts, doncs anem a veure, també dius, si generes més despesa pública, també sembla lògic que tinguis la contrapartida corresponent. Sí, és un tema que té, com veiem, moltes variables, és mal de fer d'alienar SICs de tota aquesta equació perquè entra també en joc el model de convivència i inclús crec que també
hi hauria un efecte col·lateral, que és la mobilitat de dins una ciutat com per exemple Palma, on ja se parla d'aquest neologisme que se diu turistització, doncs que a certs moments del dia és inclús mal de fer transitar de dins la ciutat, perquè a part de la gent que hi camina o hi passeges, te trobes patinadors, te trobes altres vehicles d'aquests nous de dues o de tres rodes que te poden interferir, i això no està tan relacionat amb el lloguer vacacional, però també creix a l'albur de tota aquesta economia que se desenvolupa gràcies a aquest fet tan atractiu que té una ciutat que se la pot agermanar amb Airbnb, que és el gran canalitzador de fluxos turístics vacacionals.